passat perquè Espanya ha incomplert la seva part. Però el cas és que al davant d'això els partits catalans no tenen opció, és a dir, no tenen programa, perquè ja no podem plantejar el dir ara desenvoluparem l'Estatut. Quin Estatut? Un Estatut que queda dient que allò és una declaració d'intencions que no té la mínima importància ni la mínima capacitat. Calia fer un Estatut per a un sistema de finançament que és el mateix de tota la vida, sobre la base d'estira de ronça i de correlació de forces. I a més, insisteixo, amb el tema d'unes empreses que han canviat la seva naturalesa. Unes empreses en les quals els nous directius, diria que al voltant de 40 i escaig anys seria la ratlla, o de nous sectors, ja no veuen a l'estat espanyol més que com una font de treure els diners, res més. Perquè no depenen de decisions administratives, no depenen de favors ministerials ni de venjances ministerials, no depenen de tenir pendents que em donen el cupo o que me'l deixin de donar o que em pugen l'avanç o em deixen de baixar, perquè ja el seu horitzó no és anar-hi a vendre a Sevilla o a Madrid, perquè això és una fracció de la seva facturació o és zero de la seva facturació, etc. Llavors, això és el que fa que hem de centrar-nos en aquest punt. Els altres, aquells que tenen com a referent a Espanya, que vol dir que no. Jo no esmerçaria esforços ara. Ara, també per acabar-ho de dir, jo també en aquest sentit crec que és contraproduent, a veure com ho diria. O sigui, anar-hi una persona que sigui, per exemple, com era el meu pare, andalús, de família andalusa, que s'instal·la, etc. Per tant, de llengua espanyola, de cultura espanyola i de nació espanyola, i al qual va a un país que pensa que és part de la seva nació. Després és quan va descobrint-ho, etc. A efectes de dir, miri, vostè que és espanyol, doncs miri, ara no, ara vostè ha de ser català. Vostè que la seva llengua quina és l'espanyol, no, doncs ara ha de ser català. Vostè els seus referents culturals, històrics i tal i qual, quins són aquests? No, doncs ara han de ser els catalans, dels quals per altra banda vostè no tenia idea, però ara l'anem a ensenyar. I a més, vostè que és partidari d'Espanya, doncs no, ha de ser partidari de la independència. No, doncs massa. Centrem-nos en l'última cosa. Vostè continua sent espanyol, continua parlant d'espanyol, que el castellà continua sent llengua oficial, cap problema amb cap d'aquestes coses. El que importa és el seu vot a favor de la independència de Catalunya, no que es converteixi en una altra persona. No? De la mateixa manera que n'hi ha la mateixa vinculació que poden tenir els italians o els grecs o els espanyols o els hispanos dels Estats Units o de França, que no deixen de tenir una... I a més això és el que anirem veient aquí cada vegada més amb la nova immigració. No deixen de tenir una vinculació forta, sentimental, cultural, històrica, de referents amb el seu país d'origen, amb la seva cultura d'origen. Nosaltres aquí direm unes frases fetes que venen dels evangelis o venen de la Bíblia. Els musulmans tenen unes frases fetes que venen d'una altra font. I per tant, dir això per a ells els resulta desconegut i dir el que ells diuen a nosaltres ens resulta desconegut, perquè no són aquestes les nostres referents. De la mateixa manera que quan es troben a Barcelona, gent que són d'una comarca determinada, que allí tenen una manera de parlar i una sèrie de coses i unes tradicions, usos i costums i referents locals que només amb els del teu entorn pots participar d'una manera clara. Aquest nivell s'ha de mantenir exactament igual. Per tant, no hem de convertir els de la immigració, ni l'antiga ni la nova, en uns catalans perfectes, a efectes de que votin a favor de la independència, simplement que votin a favor de la independència. O, en el cas contrari, que no vagin a votar. També és una altra opció. No ho dic perquè hi ha un punt, en les enquestes, estic allargant molt, però en les enquestes reals, no les enquestes de la Generalitat. Les enquestes de la Generalitat són falses en el sentit següent. No pregunten per la independència. Pregunten, ¿vostè què vol? Una regió d'Espanya, una comunitat autònoma en Espanya, un estat en una Espanya federal o un estat independent. I per tant, amb un ventall d'aquesta mena, quan es diu, no, és que la independència només la vol el 20%, fa un any deien que era el 15%. No, escolti, és que vostè està preguntant per altres coses. Quan sí que es pregunta per la independència, sí o no, que és per el Centre d'Investigacions Sociològiques del govern espanyol i per l'Institut de Ciències Polítiques i Socials de la Universitat Autònoma i Diputació de Barcelona, allí el sí oscil·la del 2000 ençà, entre el 35 i el 43%. El no oscil·la entre el 43, 46, 47%. És a dir, hi ha un 20% d'indecisos. En mitjana és un 35% a favor, un 45% en contra, un 20% d'indecisos. Però aquest 45% en contra, després n'hi ha una altra, i que tot això a la pàgina web del Cercle d'Estudis Sobiranistes, que després ara faré propaganda, ho podem trobar, que va fer la UOC, la Universitat Oberta de Catalunya, l'any passat, en el qual distingia la pregunta. I no només donava l'opció sí, no, o no sé, no contesto, sinó no aniré a votar, votaré en blanc. I llavors en aquesta, en la qual s'hi dona un ventall més ampli,
el que surt sí és el mateix percentatge que les altres, el 36%. Igual que la de La Vanguardia de l'any passat, igual que la del periòdico de fa un any. Sempre si fa no fa aquesta xifra. Però en canvi el no ja no passa a ser el 45%, passa a ser el 20-25%. L'altre passa a ser no aniré a votar o no votaré en blanc. Per tant, jo crec que podríem dir, com a foto, que a Catalunya n'hi ha un 35% de partidaris de la independència, un 25% de contraris, és a dir, aquell que anirà a votar no i farà tot el possible perquè això no passi. Un 25% aproximadament de més inclinats cap a la independència, cap al no, però això no va amb mi, és a dir, no votaré, no aniré a votar, no aniré en blanc, etc. I un 20% absolutament indecisos. Aquest si fa no fa el panorama. Panorama de població en general, aquí no estem parlant d'electors, per tant de gent amb dret a vot. Per tant també inclou la nova immigració, en aquest sentit. De fet, les dades de la nova immigració són més partidaris de la independència, els de la nova immigració, que els de l'antiga immigració espanyola. I els dels països de l'est d'Europa són més partidaris de la independència de Catalunya que els propis catalans. Perquè venen de països que ho acaben de fer. Ara tenim una equació propagandística fantàstica els propers anys, que són respecte als llatinoamericans, totes les festes d'independència que van a celebrar. A partir d'enguany comença la celebració dels 200 centenari de la independència d'Argentina, de Xile, de Guatemala, de Mèxic, etc., de tots els països, i aquestes són les festes que faran, les festes de la independència. I de fet a Arenys, el dia anterior, va venir un noi que està a la Pompeu Fabra fent un màster de polítiques argentí, parlant un català així una mica aproximatiu, però bastant bo, en el qual va dir, no, és que vinc aquí de Donosova per una raó, perquè nosaltres no som la comunitat autònoma argentina, perquè fa dos segles es va independitzar del Regne d'Espanya i som la República Argentina. Som la República Argentina, no la comunitat autònoma argentina. Per tant, vinc a donar suport als catalans perquè no sigui la comunitat autònoma catalana, sinó la República de Catalunya, igual que nosaltres som la República Argentina. Aleshores, són ara els llatinoamericans els que van a començar a celebrar la seva independència. Per tant, és una equació també bona. Però, insisteixo, tot això és una tasca de tothom. Clar, en funció de la correlació, ho faran més o menys uns i altres. I el fonament, sobretot, és aquest, és el que no hi ha alternativa. És a dir, no pots dir, sobretot un cop surti la sentència del Constitucional i les protestes que això generarà i l'organització d'aquelles protestes, doncs, a partir d'aquest moment ja no pots dir ara anem a desplegar l'Estatut perquè l'Estatut s'ha d'acabar.